Ara és l'hora d'explicar històries personals, properes i, com diem sempre, amb un marcat accent local. Desplacem-nos a Montblanc. De fet, ara tot just fa una estoneta, a Montblanc ja podem dir que hi érem perquè en el nostre podcast veïnal hem conegut un montblanquí molt viatger. Doncs bé, el que farem al llarg dels propers minuts serà conèixer a un montblanquí que es va haver d'exiliar. Gemma Bufies, des de Ràdio Montblanc. Bona tarda, com estàs? Bona tarda, molt bé. Aquí, a casa, no? Ens quedem a casa avui. Exacte, tu et quedes a casa. Tu ni viatges ni t'exilies. Tu quedes a Montblanc. Escolta, de qui estem parlant? Doncs mira, avui parlarem d'en Francesc de Castellví i Obando, amb motiu de la publicació del llibre escrit pel doctor en Història Moderna, professor i vicerrector de Patrimoni i Activitats Culturals de la Universitat de Barcelona, el senyor Agustí Alcoberro, que ens acompanya. Benvingut a Carrer Major. Bona tarda. Bona tarda. Ja vam tenir la sort de poder comptar amb vostè en una altra ocasió, el 8 de març, i avui, però, és novetat, és notícia, doncs, la publicació d'aquest llibre que dèiem que és en Francesc de Castellví i Obando. Qui va ser aquest personatge de la nostra història, del nostre passat? Aviam, per parlar d'en Francesc de Castellví i Obando, ens hem de situar en la Guerra de Successió, que és la guerra que amb la derrota de Catalunya vam perdre les nostres constitucions i les nostres llibertats. I és una guerra que jo crec que es pot considerar la primera guerra civil espanyola i a l'acabar va provocar també el primer exili polític. Per tant, hi va haver una xifra important, calculem que quasi 30.000 persones que es van haver d'exiliar des de Catalunya cap a altres llocs d'Europa. Ben bé la meitat eren catalans, l'altra meitat havien vingut d'altres territoris, coincidint amb el pensament polític, allò que anomenem l'austriacisme, i, per tant, doncs, la majoria d'ells es van exiliar. Castellví és una persona, un cavaller, nascut a Montblanc, que si la vida hagués anat d'una altra manera, doncs hagués acabat la carrera de dret que estava estudiant a Lleida, però que es va trobar que el 1707 l'entrada de les tropes borbòniques a Lleida, precisament, el va obligar a abandonar els estudis, va entrar en la milícia i va jugar un paper important en la defensa de Catalunya en la Guerra de Successió. En concret, durant el setge de Barcelona, era el capità d'una de les companyies de la Coronela, és a dir, de la milícia urbana que va fer-se càrrec de la defensa durant 14 mesos. I acabada la guerra, va intentar retornar cap a Montblanc. Es va trobar que els seus béns havien estat segrestats, que ell estava sota control polític, que en diverses ocasions va ser detingut i finalment el 1726 va optar per marxar a l'exili a Viena. I això és molt important perquè aquest és el moment en què Castellví es converteix en un personatge clau. Castellví té molt clar que hem perdut la guerra, diguem-ne, civil, la guerra militar, si voleu, la guerra física, i que ara comença una nova guerra, que és la guerra del relat. I sempre diem que les guerres les expliquen els vencedors, i això és cert. Però en aquest cas tenim un vençut que tenia el ferm compromís, la ferma voluntat d'explicar els fets com van ser i que sabia que a l'exili de Viena hi havia, com he dit, molta gent que provenia del bàndol austriacista, que molts havien estat comandaments polítics o militars i, per tant, va dedicar tota la resta de la seva vida a entrevistar-se amb gent, a prendre punts, a enviar correspondència demanant més informació, a accedir als arxius privats o públics que havien marxat també a l'exili i, per tant, va escriure una obra voluminosa, una obra enorme sobre el que va passar, que recull un munt de documents, d'informacions que desconeixíem, etc. I la part, diguem-ne, més trista és que Castellví va morir sense veure publicada la seva obra i que aquesta obra ha hagut d'esperar gairebé 300 anys que sigui publicada recentment. Com està apuntant, va ser just quan va ser el final, el punt final de la commemoració del tricentenari del 1714, en què es va recuperar aquesta obra magna de Francesc de Castellví, les narracions històriques. Com és aquesta obra? Són un testimoni directe, viscut en primera persona. Vostè segur que me la pot descriure perfectament. Sí, desgraciadament, qui va recuperar l'obra és una fundació amb seu a Madrid, d'ideologia carlina, la Fundació Erasmo Pércopo, i
I, diguem-ne, jo crec que és una prova més que Catalunya mai és prou justa amb la gent que s'ha sacrificat per ella. I, per tant, teníem un deute pendent molt gran. Per sort, com he dit, aquesta obra ha estat editada a Madrid, però, diguem-ne, teníem pendent la seva biografia i teníem pendent acabar de complimentar la figura, que és el que hem fet ara. L'obra, com he dit, és una obra que s'organitza per anys, des del 1700 fins al 1725, que per una banda hi ha l'explicació del que passa en diferents temàtiques, que darrere de cada any hi ha un munt de documents molts originals que no coneixíem, és a dir, que havien desaparegut o que eren desconeguts absolutament, i encara també un gran nombre de llistes de persones amb diferents papers al llarg de la guerra. Per tant, diguem-ne, tot això ara ens permet als historiadors de reconstruir en termes molt objectius i molt seriosos el que va passar, perquè aquesta és l'altra característica de Castellví. Castellví, diguem-ne, escriu a pilota passada, és a dir, la guerra ja s'ha acabat, la guerra ja no la guanyarem, però el que sí que hem d'explicar és el que va passar sense tacticisme, sense mentides, sense mitges veritats, sinó explicar realment el que va passar, el que ens ha passat, i en aquest sentit és una obra d'una honestedat i d'una objectivitat enorme. Es diu que va escriure doncs, la millor crònica de la Guerra de Successió, però aquestes narracions històriques han estat inèdites durant més de 2 segles i eren en aquests arxius d'estat de Viena. Fins quan no es veu, no surten a la llum? Per què van estar tancades, arxivades? Fins quan no van poder ser accessibles? Sí, per una banda, és evident que Castellví va obtenir un document o un llibre, una pensió que li va permetre dedicar efectivament els anys que li van quedar de la seva vida a la recerca, la documentació i a l'escriptura, i això, diguem-ne, era pagat per l'emperador Carles VI, que és el nostre arxiduc Carles, o rei Carles III, que va perdre la guerra aquí, com tothom saben. Dit això, jo diria que el personatge és conegut ja a finals del segle XIX, començament del XX, i en concret el 1905, Salvador Samper i Miquel, que havia estat a Viena, que havia consultat l'obra i que l'havia transcrit en part, doncs va arribar a publicar una obra que es deia Fin de la Nació Catalana, que utilitzava la informació de Castellví i que, diguem-ne, va donar a conèixer la seva existència. Ara bé, el moment no era el més afortunat, perquè el que es produeix a vegades en història és que les lectures que es fan dels personatges es fan en termes anacrònics. És a dir, nosaltres valorem algú del segle XVIII com si fos avui i el cataloguem en funció de la nostra realitat, i això no funciona. A la Catalunya i a l'estat espanyol de començament del segle XX, molt clarament l'opinió pública es dividia entre, diguem-ne, francòfils o aliadòfils per una banda i germanòfils per l'altra. Per tant, diguem-ne, la divisió era molt clara i el catalanisme polític i el catalanisme cultural i la intel·lectualitat eren profundament francòfiles, és a dir, convençudes que França era el país de la llibertat, el país de la modernitat, i en canvi els alemanys eren l'endarreriment, la tradició, l'obscurantisme. Aquest és un plantejament que es tenia a començament del segle XX, però quan molts d'aquests intel·lectuals analitzen una figura que havia escrit 200 i escaig anys abans un llibre, doncs diuen, no, aquest estava amb el bàndol equivocat, perquè els bons són els francesos i, per tant, Lluís XIV era el progrés i la llibertat i el no sé què, i en canvi els altres no. Clar, això és absolutament una monstruositat en termes històrics, però és el que li va tocar al pobre Castellví, és a dir, que després de no haver vist publicada la seva obra, quan es podia haver fet i quan es podia haver conegut, doncs una gran part de la intel·lectualitat, per un posicionament polític presentista, doncs es va negar a conèixer l'obra. Per tant, fins que no l'hem tinguda publicada i l'hem pogut llegir i hem pogut realment valorar el personatge per ell mateix, doncs això ha quedat malament. En definitiva, torna a ser molt trist el que estic dient.
M'agradaria apuntar una cita del seu llibre, que diu que per Castellví i els seus coetanis, a l'interior i a l'exili, la derrota de 1714 no solament enderrocava un projecte polític de present, sinó que també suposava la ferida de mort d'un estat construït gairebé 1000 anys enrere. És a dir, ell parla fins i tot de la fi de la nació catalana. Pels catalans de 1714, Catalunya, en primer lloc, eren les seves constitucions i eren les seves corts sobiranes i era el seu sistema polític i fiscal propi, podríem dir, independent. Catalunya era un estat pràcticament perfecte i això és liquidat per la monarquia borbònica i s'imposa un model que és el model absolutista i castellanitzador. Per tant, per ell, el drama no era només el drama de la seva generació que havia estat derrotada i que havien perdut una guerra civil, sinó que era que aquell model polític que havíem construït amb el temps, doncs de cop desapareixia. Heu de pensar que el 1714 és una autèntica desfeta. Si busqueu el diccionari, desfeta, veureu que diu derrota absoluta. Va ser exactament això. Però alhora, jo crec que és molt important remarcar-ho, quan ens mirem la biografia de les persones o la història dels pobles, les desfetes o les derrotes són importants a l'hora de tenir en compte el seu comportament col·lectiu, sobretot si aquestes persones o aquests pobles després de la derrota són capaços d'aixecar-se. I això és una mica la part positiva, és a dir, malgrat el que va significar en tots els sentits la derrota de 1714, avui estem fent una entrevista per televisió o per ràdio, en aquest cas, en llengua catalana, i parlant de la nostra història i d'un personatge que va ser un autèntic patriota i un autèntic heroi. En aquest sentit, no hem perdut. El que veure en aquest sentit, estàvem en deute precisament amb Francesc de Castellví pel que està assenyalant. El coneixem prou? Se li va publicar tard, ara vostè ens ho explicava. Sembla que anem tard coneixent aquests personatges que han marcat també un abans i un després en l'esdevenir de Catalunya. Sí. Miri, només li diré que el 2002, quan vaig publicar una primera obra que es deia L'exili austriacista, l'any 2002, no fa tants anys, no sabíem on havia mort el general Villarroel, ni on havia mort Rafael Casanova. Teníem un desconeixement gairebé absolut dels últims anys de la seva vida, de tots els dirigents polítics, militars, intel·lectuals, etc., de la desfeta de 1714. Això sol dona la idea i la dimensió del que va suposar i de, diguem-ne, com teníem pendent un estudi d'aquest tipus. I això és una paradoxa, perquè com pot ser que un poble que consideri que l'11 de setembre és la seva diada nacional desconegui absolutament el 70 o el 80% del que va passar en aquella guerra i, sobretot, del que li va passar als seus protagonistes en els anys següents. Per tant, hi ha com una misèria intel·lectual del país que ve de la nostra pobresa històrica i que ningú havia anat a Simancas, ningú havia anat a Viena, ningú havia anat a mirar-se a Londres o a l'Arxiu Històric Nacional, documentació imprescindible. I, per tant, construïem una història de tòpics molt senzilla, molt, com he dit, colonitzada pels francesos, en el fons molt, podríem dir-ne, de deixar bé els borbons, que un cop vas seriosament als arxius i tu mires, tot això no s'aguantava per enlloc. Estava pensant que la història és apassionant, però realment a vegades cal adaptar-la als nous llenguatges, a les noves tecnologies, amb altres maneres d'explicar-la per tal que el discurs arribi a les noves generacions i a la gent a qui li fa mandra llegir llibres de més de 100 pàgines. Com es pot explicar la història d'una forma fàcil, que no sigui de titular, però que al final els catalans prenguem consciència d'aquesta història que ha estat no explicada com hauria d'haver-ho estat? Aviam, jo, diguem-ne, he publicat obres de recerca com aquesta que ara estem comentant, però també he donat molta importància a la divulgació. Actualment dirigeixo una col·lecció que es diu Dies que han fet Catalunya,
que la podeu trobar, i en concret un dels llibres, que el vaig fer jo, es diu justament La desfeta, perquè vol explicar què va passar, però ja són 7 o 8 llibres que s'han anat publicant, que cada un parla d'un sol dia. I un dia que va ser molt important i tots els fets que es van produir com van ser. I un altre exemple, ja posats a dir, avui crec que ha arribat als quioscos l'últim número de la revista Sàpiens que he coordinat i assessorat sobre els exilis, perquè, clar, parlem de l'exili del 1939, que és importantíssim, però d'exilis n'hem tingut en aquest país com a mínim 5 segles. És a dir, ja el 1492 es va expulsar els jueus pel sol fet de tenir una religió diferent. I després van venir els moriscos i van venir els exiliats polítics de la Guerra dels Segadors, de la de successió del segle XIX, etc., de Primo de Rivera, de la Guerra Civil i de la dictadura de Franco. Tot això també es pot explicar i en aquest cas estic parlant d'una revista que crec que precisament és de lectura més senzilla i que busca arribar al gran públic. La paraula clau, jo em penso que l'ha dit el senyor Alcoberro, que és la divulgació, que de vegades ens pensem que per conèixer d'història hem d'anar a classe i hem de situar-nos allò ben atents davant del que ens expliqui el professor, que s'agraeix moltíssim les explicacions que ens feia el senyor Alcoberro. El que és més important és que aquest llenguatge sigui pedagògic, entenedor i alhora divulgatiu. Per cert que, Gemma, a Montblanc, Francesc de Castellví, sí que el coneixeu a la perfecció, aquest heroi de les llibertats catalanes al setge de Barcelona de 1714, perquè tinc entès que és fill predilecte de la vila i, a més, disposa d'un monument emblemàtic allí a la plaça de Sant Francesc. Exacte, sí. I a més, perdona, ho hem de dir, aquesta obra també ha estat editada amb la col·laboració de l'Ajuntament i aquí fa poquet es va fer la presentació. Sí. Doncs li agraïm moltíssim al senyor Alcoberro que una vegada més ens hagi fet confiança, en aquest cas, per aprofundir en la figura de Francesc de Castellví, que hi estem en deute. Avui nosaltres, des d'una posició molt humil, que és el programa de les emissores de la xarxa al Camp de Tarragona, mirem de revertir també aquesta situació. Professor, moltíssimes gràcies una vegada més per rebre'ns. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé, bona tarda. I gràcies també a la Gemma Bufies, que, ostres, ens il·lumina moltíssim aquests darrers dies en el marc de la Diada de Sant Jordi, que ens ha permès conèixer nombroses publicacions que precisament des de fa pocs dies es poden trobar a les llibreries. Gemma, agraïts també a tu. Un plaer i fins demà.